Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El Departament de Salut de Gandia s'acosta al miler de casos diagnosticats del càncer de mama. La Conselleria de Sanitat confirma que a principis de novembre obrirà el nou espai sanitari de Ros de Corella. Avui es commemora el Dia Mundial de la Lluita contra el Càncer de Mama i la Unitat de Prevenció del Departament de Salut de Gandia ens ofereix algunes xifres a destacar. Des de que es va posar en marxa fa 22 anys, s'han diagnosticat 878 casos. En el que va d'any 2023, s'han detectat 23 nous casos de càncer de mama en el Departament de Salut de Gandia. Per sort, la majoria d'aquests casos s'han detectat en estadis precoços, la qual cosa permet l'aplicació de tractaments menys agressius, millorant la supervivència i la qualitat de vida de les dones que afronten aquesta malaltia. El programa de prevenció del càncer de mama es va iniciar en el Departament de Salut de Gandia al juliol de 2001. Actualment s'està realitzant l'onzena ronda de cribatge, en la qual s'ha convidat a més de 31.000 dones d'entre 45 i 69 anys a realitzar-se les mamografies. Entre les principals novetats cal destacar l'ampliació progressiva del programa de cribatge de càncer de mama, que arribarà fins als 74 anys d'edat de les participants en 5 anys, per a donar resposta així a la major supervivència de la població. És a dir, que cada any les dones que complisquen 70 anys continuaran en el programa i seran convidades cada 2 anys a participar. No obstant això, recorda que independentment de l'edat, davant qualsevol símptoma sospitós de patologia mamària, el departament activa el circuit ràpid oncològic de la conselleria, al qual tenen accés els equips mèdics d'atenció primària per accelerar el procés diagnòstic i terapèutic. En tot just unes setmanes, a principis de novembre, és el termini que ha confirmat la Conselleria de Sanitat per a rebre les obres ja executades del Centre de Salut Integral de Ros de Corella, a Gandia. Així ho indicava ahir en Telesafor la regidora de Sanitat de Gandia, Liudovina Gil, en el programa L'Anàlisi, que apuntava que el primer que es traslladarà és salut pública, després especialitats, i finalment ja el centre de salut, que requereix reubicar les cartilles sanitàries, ja que no sols aniran usuaris a Ros de Corella, sinó també al centre de salut de Corea, amb el que es descongestionarà el centre de salut de Beniopo. I si les proves de llum van bé, els aires van bé? Començarem a fer a final, a primers de novembre, començarem a fer, en aquest cas, el trasllat ja, sobretot de salut pública, que és el primer que estan. La idea quina era? Era traslladar en salut pública primer, s'obria la plaça, després van especialitats i després l'últim és la reagrupació de les cartilles, perquè la idea de l'abans conselleria era que se reubicava tot el que seria l'àrea de Gandia, perquè hi ha gent que està en el Roig de Corea i va també a Corea, per tant, això s'ha de reubicar. I és veritat que això farà que Beniopa tingui una normalitat que en aquest moment està molt saturada. A més d'algunes deficiències en l'edifici detectades pels tècnics de la conselleria, que ja han estat esmenades per l'empresa que ha realitzat les obres en aquest espai sanitari de Ros de Corella, el motiu principal de retard en l'obertura del centre radica en una diferència de criteri entre el que ha de cobrar esta mercantil per l'execució del seu treball. Després de posar-se en marxa la nova conselleria, la idea és que recepcionen totes aquestes obres de Ros de Corella al mateix temps, inclosa la plaça davantera. I si encara existeixen desavenències pecuniàries, doncs que este tema es solucione als tribunals, però que almenys el nou espai sanitari ja comença a prestar servei. L'empresa diu que hi ha un desajust de diners, que no estan, hi ha una diferència. I per tant, aquesta diferència, els tècnics de la conselleria diuen que no. No és un tema que l'Ajuntament tingui res que veure, ni tampoc es deu un retras de ningú, ni la culpa de ningú. La conselleria en aquest moment pot perfectament rebre l'obra i després anar, que l'empresa vagi a un contenciós i ahir liquiden si li té que pagar més o menys. No hi ha problema.
L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, s'ha reunit a Madrid amb responsables del Ministeri de Transports per avançar en l'elaboració d'un protocol d'infraestructures per a Gandia. Entre diversos punts tractats, destaquen les connexions i les actuacions fonamentals per al desenvolupament futur de la ciutat. Estes reunions suposen un full de ruta en les quals treballa l'Ajuntament de Gandia de la mà i amb la coordinació del Govern central. L'objectiu és garantir les inversions en infraestructures que contribuiran a generar més oportunitats i prosperitat a la ciutat. L'alcalde de Gandia ha indicat que en breu donarà a conèixer bones notícies relacionades amb infraestructures fèrries i carreteres. Totes elles deriven d'aquestes reunions que està mantenint amb els ministeris. Acaba la tercera fase d'excavacions en les fosses obertes en el cementeri de Gandia, en el qual es van trobar restes de persones represaliades durant el franquisme. Finalment han sigut 23 els cossos estrets d'una de les fosses, els que concretament es trobaven davall d'un dels carrers del cementeri. El següent pas és aconseguir el finançament suficient, uns 45.000 euros, per a poder estudiar i identificar aquestes restes. I este finançament es buscarà en la Diputació de València. De fet, Natàlia Anguís, vicepresidenta primera de la Diputació de València, ha visitat les fosses de Gandia este matí i ha mostrat el seu suport a este projecte. Nosaltres, sobretot des de la Diputació de València, volem ajudar-los econòmicament, que crec que és el que ara mateix necessiten per a poder identificar els 23 cossos que fins ara s'han trobat. I crec que això és la prioritat que ens han demanat des de l'associació i des de la regidoria. Pensem que és necessari aquesta identificació i després continuar amb el treball tècnic del que serà exhumar la resta de coses que queden. Mentre este finançament arriba, de moment es procedirà a tapar les fosses en les condicions necessàries per a poder reobrir-les més endavant. En este sentit, s'ha tingut en compte també la proximitat de la festivitat de Tots Sants. Ho hem pogut observar, que és visible que encara queden restes, que és un poc el problema. Per tant, seran retirades demà a primera hora i procedirem també a tapar d'una manera, podríem dir-ne, molt correcta la fossa, conforme marca des d'un punt de vista professional també una fossa des d'un punt de vista arqueològic, és a dir, posem una capa de terra, fiquem un geotèxtil per protegir també la zona, es fica més terra i sols fiquem una capeta de formigó damunt. L'actuació que es fa és perquè siga totalment reversible, perquè l'objectiu crec que ja hem dit totes i tots que és que volem seguir excavant i que justament aquest objectiu se pugui complir de treure tots els cossos. Per part seva, Núria Martín, presidenta de l'Associació de Víctimes del Franquisme de Gandia, reiterava la necessitat d'identificar els cossos dels seus familiars per a poder donar-los una sepultura digna. Han fet falta 3 campanyes per a poder localitzar els nostres familiars. Sabien que estaven al cementeri, però no sabíem on estava. Entonces ha sigut un procés molt llarg. Han fet falta molts estudis, portem des de l'any 2018 els familiars amb ajuda d'historiadors, investigant, testimonis dels poquets fills que quedaven, i bueno, vam arribar a aquest punt, s'havien quedat les fosses obertes, a l'estat del cas judicialitzat, i els cossos, s'han tret sols la meitat de cossos de 63 represaliats que n'hi han així soterrats, bueno, en fosses comunes a 5 dies, ara s'han pogut exhumar a 23 i d'estos pues, recuperar les restes i poder, sobretot, el que més ens interessa a curt plaç és fer un estudi biològic i el coteig de l'ADN per a poder identificar els nostres familiars, recuperar-los i poder donar-los una dignitat. I cal recordar que esta fossa hi ha més de 60 persones enterrades, però el problema és que continua per davall dels nínxols i s'està a l'espera de que un jutge decidisca si es pot actuar. Si fos així, des del consistori han anunciat que estan disposats a retirar els 300 nínxols per a traslladar-los a la zona nova del cementeri i construir, una vegada retirades totes les restes, una plaça en record a les víctimes del franquisme. Però, com diem, tot això depèn d'una decisió judicial. La Setmana Santa de Gandia celebra este diumenge en el Passeig de les Germanies un dels seus actes més multitudinaris, com és el Dia del Confrare. Esta jornada es troba centrada en l'agermanament i fraternitat entre tots els confrares de la ciutat que formen part d'un dels col·lectius més nombrosos de Gandia.
Al llarg de tot el diumenge s'organitzen diverses activitats que comptaran amb la participació de més de 900 persones de les 18 germandats de la Setmana Santa de Gandia. Així, la jornada començarà a partir de les 8:30 del matí, amb el muntatge de tota la infraestructura necessària, gràcies a la col·laboració dels voluntaris de les germandats, i que finalitzarà amb l'esmorzar a partir de les 10 del matí. A continuació, el col·lectiu de la Setmana Santa de Gandia es dirigirà fins a la Col·legiata de Gandia, on a partir de les 10:30 hores tindrà lloc una missa. Cal recordar que el Dia del Confrare és una jornada en la qual la Setmana Santa de Gandia implica els més menuts en diversos tallers d'entreteniment i manualitats que començaran a partir de les 11:30 hores. En el Dia del Confrare, també a les 11:30 hores, començarà el Mercat Ambulant Solidari, així com una fila zero de recollida de donatius per a l'acció social de la Setmana Santa. A partir de les 12 hores començarà l'ambientació musical en el Passeig Germanies, moment en el qual la grossa de participants de la jornada acudirà fins a iniciar-se el menjar a les 14 hores. El dinar finalitzarà amb una rifa i la celebració d'una discomòbil que posarà punt i final a este esdeveniment participatiu per al col·lectiu de la Setmana Santa de Gandia. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Este 2023 està sent una temporada de rècord per a l'Units pel Bàsquet Gandia en general i per al Proinveni Units pel Bàsquet Gandia, el primer equip en particular. I és que després de 3 victòries en els 3 primers partits i després de fer una pretemporada on llevat l'equip de l'Evor, el Lucentum d'Alacant, la resta han sigut victòries i damunt victòries atractives per a l'espectador en la pretemporada del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. Tot això, junt a la millora de la plantilla des de la temporada passada fins a esta, ha provocat que, com dèiem, siga una temporada de rècord per al Proinveni Units pel Bàsquet Gandia, almenys en el número de socis que per ara porten inscrits en el club gandià de cara a esta temporada 2023-2024. Dels 11 anys de vida que té l'Units pel Bàsquet Gandia, successor, ja saben, del Gandia Bàsquet, és la primera vegada que en Lliga Le Plata el conjunt gandià supera la xifra de 350 socis. Una xifra molt alta que no fa més que refrendar el bon estat del bàsquet a la ciutat de Gandia i també el bon estat de la primera plantilla de l'Units pel Bàsquet Gandia. Sols l'any de Lliga Le Plata va ser superada, arribant als prop de 450. Així i tot, és més que meritori arribar a eixos 350 socis en la Lliga EVA després d'una derrota tan avoltada com va ser la de la fase d'ascens i de poder pensar que després d'allò la gent no tindria més ganes de Lliga EVA. Doncs res més lluny de la realitat, any de rècord per al Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.